Hola a tots i benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Avui, des del balcó de l'Ajuntament, Joe Pas, que ho disfruteu. Aquesta nit ja no podré sentir els teus batecs tranquils portant-me a la vora de la felicitat. Aquesta nit ja no podré tocar els teus cabells humits que em treien de casa i em feien volar. I ara, al final del camí, sols vull dir que sempre et veuré per les nits. Estàs al meu llit, només som un record llençat a perdre, em deixa d'existir. Aquell abril et menjava morredor i ara no som tu i jo. S'han trencat els nexes i tots els pronoms i ara em tremolen els dits. Sols vull dir que sempre ens veurem per les nits. Joe Pas, moltíssimes gràcies per estar ací al balcó de l'Ajuntament. Bueno, us vaig a donar 3 segons per a que podeu respirar, perquè fa una calor així en juliol, o sigui, s'estareu morint. Però bueno, nosaltres estem molt contents de tindre-vos ací. Esteu presentant la vostra cançó del nou CD llarg que vau fer, que porteu 3 mesos promocionant. Com va? Com va? La veritat és que va prou bé. Van treure a finals de març i farà més o menys això. I bueno, ahí estem fent concerts, estem fent bolos guais, mos venen més bolos guais, així que bueno, en ello estem promocionant a muerte i venen discos, és el que tenim que fer. Com a curiositat, estàvem comentant abans que sou un grup, bueno, sou tres amics que a més heu viscut junts i heu estat quasi un any per a crear este nou CD. Si no haguera segur perquè esteu junts, com ho haguereu fet, no? Perquè al final teniu molt bon rotllo, que és el que importa. Sí, a veure, falta el Dani, que és el bateria, però bueno, avui no ha pogut vindre. I bueno, sí, la veritat és que vivim jo junts, este quasi que també està Erasmus en València i l'altre també està molt connectat. Sense este roce no haguem pogut fer el disc, o no s'haguera quedat lo bé que s'ha quedat. Quines sonoritats vos ha inspirat a tindre-lo? Quins són els vostres grups preferits? Perquè a més sabem que heu tocat en Ivan Ferreiro. Quin seria també un altre grup o artista en el que vos agradaria tocar en el futur per a després veure el show i dir, mira, això s'ha complit? A veure, si hagués així un poc d'influència del disc, Death Cab for Cutie com a internacional seria l'ideal, però de la terreta un poquit del nord, Pau Vallvé, seria un honor compartir escenari en ell, lliços.
A veure si després veiem el disc i se'n recordem. Bueno, sou d'Alcoi, m'encanta tindre grups en valencià així en el balcó. Com us coneguereu i com podeu fer també per a traure més grups, per a portar i per a comentar a la gent que vinguin a col·laborar en aquesta iniciativa, no? Que al final és per a vosaltres. Bueno, Alcoi n'hi ha prou de moviment, no sé si cultural o contracultural, no? O sigui, no hi ha molta cosa per a fer, però en resposta hi moltes iniciatives i, bueno, ahí estem, sí, n'hi ha més grups, està Júlia i tal, i Brandon Brothers i Arthur Caravan, i bueno, sí, es pot moure per ahí, la veritat. O sigui, van conèixer en altres circumstàncies, no? Més que res. Però sí, bueno, tot al voltant de la música va rodant tot. Uns altres van conèixer antes, altres després, però bueno, ahí. Bueno, algo que vulgueu dir, per últim, per a despedir-se del vídeo? Res, que podeu escoltar el disc en totes les plataformes virtuals, YouTube, Spotify, Bandcamp, etc., Apple Music, i bueno, i trobar-nos a les xarxes socials, sí, totes, menys Tinder, bueno, algú no tenim Tinder, sí, no? Totes les demés, sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies per estar així al balcó de l'Ajuntament, espero que ho hàgiu disfrutat, i així vos queda per al record este show a Balcony TV València. Fins al pròxim. Adeu.